dia. Avui vinc a parlar-vos d'un tema molt especial, que està molt d'actualitat, que és el tema del ghosting. I també parlarem del ghosting social. Però què és el ghosting? Comencem per analitzar el terme, el que és la paraula ghosting. Vindria de l'anglès, de la paraula ghost, fantasma. Ghosting seria com anar fent el fantasma, anar desapareguent. La paraula que m'agradaria a mi, per a traduir-ho al valencià, seria la paraula esfumar. Anar esfumant-se, anar desapareguent a poc. Com este terme s'aplicaria a nivell social o a nivell psicològic? Tots coneguem en algun cas que potser has tingut una relació o tens un feeling amb una persona que has conegut sobretot en alguna aplicació o és un amic que tens per WhatsApp o que has conegut a través de xarxes socials, inclús quedeu de tant en tant, inclús heu tingut potser una relació sentimental i de sobte un dia li envies un missatge i no respon. Passa un dia, passen dos, entres a comprovar, dius, ostres, per què no m'ha contestat? I veus que no li arriba el missatge. Li contactes a través d'una altra xarxa social i veus que tampoc contesta. Entres al seu perfil, ja siga en Instagram, TikTok, Facebook, inclús en WhatsApp, i comproves que no hi ha canvis d'estat, no hi ha ninguna novetat. Aleshores es comences a sospitar i te n'adones que t'ha bloquejat. T'ha bloquejat sense saber per què, perquè tot anava aparentment bé i n'hi havia una bona relació i n'hi havia una bona comunicació. Doncs has sigut víctima de ghosting, t'han fet ghosting. Pot ser l'hagis fet tu o te l'han fet alguna vegada. Sobretot es dona en l'àmbit de les aplicacions de ligue, sobretot de Tinder, però també es pot donar en altres xarxes socials. I com he dit, no és exclusivament no passa exclusivament en aquestes aplicacions, també es dona en altres situacions i també en amistats. Aleshores, com hem dit, és anar desapareguent a poc. Aquesta persona ha anat abandonant la vostra vida de forma que s'ha esfumat. Així n'hi ha que matisar diverses coses. Per a ser víctima de ghosting té que haver hagut primer una relació, encara que siga d'amistat o una relació a nivell sentimental. Si tu has estat intentant comunicar-te amb una persona que t'agrada o en la que vols tenir una amistat i aquesta persona mai t'ha contestat i mai heu tingut ningú tipus de relació, així no hi ha un cas de ghosting, així probablement hi ha un assetjament per la teua part. O sigui que ahir vigila la teua conducta i analitza-la, perquè ahir no seria ghosting, seria assetjament. La llegenda parla d'un home ordinari, educat a base de complexos i odi. També n'hi hauria un altre cas de ghosting, que seria un ghosting que aniria molt a poc, que es podria anomenar fade out o fading out, on una persona va comunicant-se cada volta menys. De sobte, a lo millor, de quedar quasi totes les setmanes o quedar 3 o 4 vegades a la setmana, passeu a quedar una o ninguna. O a lo millor, si no li dius res a aquesta persona no te diu res. Aquesta persona, a poc, està esfumant-se de la teua vida fins al punt que t'arriba a bloquejar. Així estaríem parlant d'una mena de ghosting que va estenent-se en el temps, que dura més, però també estaríem parlant de ghosting. Quins motius poden durar una persona a fer ghosting? Perquè el més simple seria dir, mira, jo no vull cap mena de relació amb tu, o no estic a gust, o ja no m'aporta res, deixem aquesta relació. Però no moltes vegades la gent actua d'esta manera. Pot haver simplement por o voler fugir de la situació i potser simplement vols acabar immediatament amb aquesta comunicació. Hi ha gent que hem de tenir en compte així també que estem més acostumats a un tipus de relacions més superficials, sobretot en aquesta mena d'aplicacions, és el Tinder, o gent que s'ha conegut a través d'Instagram, i suposa més fàcil el directament deixar de parlar amb una persona, bloquejar-la, i com no estem acostumats a aquesta relació més pròxima o més intensa, donem aquesta conducta, la tenim com a més fàcil, com a que així patim menys. Però realment això sí que té unes conseqüències psicològiques, tant per la persona que fa el ghosting com per la persona que el repa. O sigui que és una sèrie de conseqüències que ara anem a analitzar. Però continuem amb aquestes causes que ens poden dur a aplicar ghosting.
també podria haver una ausència d'interès. De sobte l'altra persona doncs, ja no s'interessa, no ens aporta res i els fem un ghosting. Un altre motiu que ens pot dur a fer ghosting, hem de recordar que sempre algunes persones, que pot dur a algunes persones a fer ghosting és el castigar a una persona. Imaginem que aquesta persona ja suposa que no està a gust, se sent ja obligat a quedar en l'altra persona i arriba un punt que diu, doncs vaig a castigar-la, no? Això és més habitual en persones tòxiques, persones que resulten ser narcisistes o que tenen algun problema de psicoticisme, on es pensen que estan fent-li un favor a l'altra persona per quedar en ella. Són persones que creuen pues, que saben com funcionen les coses, que estan aportant-li molt a l'altra persona i l'altra persona pues, no els aporta res. Aleshores, ells estan en tot el dret de poder castigar a l'altra persona per a lo millor no fer-los el cas que mereixen o no ficar-los en el pedestal que ells creuen que deuen estar. Aleshores, com a càstig, els penalitzen en l'ausència de la seva presència. És dir, jo ja sé que sóc molt important, que sóc molt bo i que gràcies a mi tu estàs podent fer X coses, doncs jo ara te castigue evitant que pugues estar en mi. I apliquen també en aquesta situació un cas de ghosting. Este seria un dels més perillosos, per el grau de dependència que pot generar-se en l'altra persona. I quines repercussions pot tindre el ghosting? Sobretot, primer, en la persona que ho pateix. La persona que ho pateix pot trobar-se en una situació d'incertesa, perquè no sap exactament què ha passat, si la relació s'ha acabat, si ha hagut algun inconvenient, si ha hagut algun problema, li genera dubtes, li genera inseguretats personals, de dir si no és lo suficientment bona, si ha actuat malament, que si haurà pogut canviar alguna cosa, normalment se va a culpar del que ha passat, dirà si jo no haver actuat d'esta manera o segur que aquesta persona m'ha abandonat o m'ha deixat de parlar perquè jo vaig fer tal cosa o perquè jo vaig fer l'altra cosa o segur que aquesta persona és d'esta manera o és d'esta altra manera concreta i sempre el col·loca en una situació d'incertesa on sempre acaba en un malestar i aquesta sensació de sentir-se dependent de l'atenció de l'altra persona i al perdre-la se sent mal. Què podríem fer així per a la persona que ho està patint? És intentar fer una sèrie de pensaments de dir que això és una conducta, per desgràcia, molt habitual avui en dia. El fet de conèixer ja que passen aquestes situacions, que passa el ghosting, ens pot fer entendre que no té per què ser un problema nostre, simplement és que l'altra persona, pel motiu que siga, perquè és el seu problema i és algo que nosaltres no podem controlar, perquè nosaltres podem controlar el que nosaltres pensem, podem controlar el que nosaltres sabem, però nosaltres no podem controlar ni el que l'altra persona fa, ni podem saber els motius per el que l'altra persona ha tingut una conducta o una altra. El que sí que podem controlar és la manera en què nosaltres gestionarem aquesta situació. Així que vaig a intentar passar pàgina, passar eixe dol d'eixa relació que no ha funcionat i intentar centrar-me en altres coses. Sé que és molt fàcil de dir i és difícil de fer i sempre el que recomano és que si vegeu que el dol s'està allargant i que vos està sent difícil superar aquesta situació perquè heu entrat en un bucle de pensaments obsessius on vos és difícil eixir, així sí que vos recomano contactar amb un professional per a poder superar aquesta situació, perquè sempre amb una sèrie de pautes i analitzant el per què m'he entrat en aquesta circumstància, perquè també poden vindre originada perquè ja tenim una sèrie de vivències que hem experimentat o una estructura concreta de personalitat que ens du a sentir-nos d'aquesta manera. El poder treballar i el poder entendre el nostre afrontament o com gestionem aquestes circumstàncies ens pot ajudar també. Ens donaran ferramentes per a poder-ho gestionar. I si entrem ara en la persona que fa el ghosting? En la persona que fa el ghosting poden haver moltes circumstàncies. Recordeu-se que dependrà de la persona, però si generalitzem un poc, tindríem el pitjor dels casos, que seria aquesta persona que ho fa directament perquè no li importa el que senta l'altra persona, sent que ja no li aporta res, no empatitza. Això es dona més que res en persones narcisistes, persones que no són capaces d'empatitzar amb l'altra persona. I això podria ser un dels motius que directament o bien el que puguen estar en aquesta persona la bloquegen per a que no els moleste i s'ha acabat i ja no li dediquen pensament. Després també pot ser persones que eviten el conflicte, que no els agrada el conflicte perquè no saben gestionar-se o no saben com sobredur aquesta situació de malestar i prefereixen evitar-la i després van a sentir-se culpables
Per concluir amb el ghosting en aquestes situacions, hi ha que dir que el ghosting no és una conducta adequada. Perquè estiga de moda o perquè s'hi ha generalitzat, no és la conducta recomanable. La conducta recomanable sempre és que hi hagi comunicació, que l'altra persona pugui saber per què la relació ha finalitzat, per a que pugui aprendre, per a que pugui assumir aquesta situació encara que li faci mal i encara que això provoqui una situació de conflicte, però li ajudarà a superar-ho més ràpid que si se queda en una situació d'incertesa, d'inseguretats, que evidentment li va a generar més patiment. I ara, per últim, anem a parlar del que seria el ghosting social, en amics, que s'està donant també prou a sovint. Per exemple, sobretot en grups de WhatsApp. Imagineu que és un grup de WhatsApp on sou molta gent d'alguna quadrilla o de grup d'amics, o gent que s'heu conegut en Instagram o en altres xarxes socials perquè compartiu aficions i heu creat un grup. I de sobte alguna persona comença a deixar de parlar. Noteu que no participa, que ja no envia fotos, que no envia imatges. Doncs probablement aquesta persona també està aplicant un ghosting social, ja no a un nivell de relació sentimental, sinó de relació social en amics, on està a poquet està esfumant-se, fins que arriba un dia que probablement tinga ja el grup silenciat un any o directament per sempre, però arriba un punt que ja directament se n'ix del grup i si ningú li diu res, doncs ja ha acabat la relació. I normalment si algú li pregunta o el bloqueja o directament no li contesta. Aleshores, el ghosting també se dona en situacions fora de les relacions sentimentals o fora de les amistats íntimes que pugues trobar en aplicacions del ligue. És algo que s'extén, que ja ha eixit d'aquestes aplicacions i ha arribat a més àmbits. Tot el que hem dit que és aplicable a les relacions també podria ser aplicable així. O directament una persona que se sent en certa manera que és superior als altres, que els altres no poden aportar-li res o no trau res d'estar en ells i ha decidit deixar de quedar en ells. Els motius poden ser molt diversos, però com hem dit, sempre la problemàtica ha d'estar o el pes de la responsabilitat ha de recaure sempre sobre el que fa el ghosting. La víctima del ghosting és l'exercici que ha de fer. Ha d'intentar assumir que no és seua la responsabilitat, sinó del que ha aplicat el ghosting. I bé, fins així el tema del ghosting, espero que vos hagi agradat. Si teniu algun dubte o alguna pregunta que vulgueu fer, ho podeu ficar en els comentaris i jo intentaré contestar-vos. Si heu arribat fins així i heu vist el vídeo complet, vol dir que vos agrada aquesta sèrie de temes, que este canal és per a vosaltres i vos convide a subscriure-vos al canal. Ens veiem la setmana que ve. Salutacions!